principi que volíem parlar una mica de l'1 d'octubre. I hi ha una frase que ens va quedar potser una mica molt a tots, de l'Enric Millo, del nostre virrei que tenim aquí. L'Enric Millo va dir, tècnicament no hi va haver càrregues. Diu, tècnicament no hi va haver càrregues. Només cal que mireu les fotografies. Mireu les fotografies, però a part de les fotografies doncs tenim la persona que potser li vam demanar que vingui a explicar-nos com van anar els fets d'aquí i en aquest lloc concret, doncs què és el que va passar aquí. Per tant, si voleu, li passem el micro al Sergi Albarrán. Moltes gràcies. Bé, bon dia, moltes gràcies. Crec que són unes... Més? Sí, se sentiu bé? Crec que no... Bé, crec que no som ningú més que no tots els que estem aquí. Potser vaig tindre la sort, entre cometes, o la desgràcia, que a mi em van enxampar. Jo vaig veure una porra i m'hi vaig tirar de cap. Sí, apropeu-vos, perquè em sembla que això és el que arriba. La diferència entre vosaltres i tota la gent que estàvem aquí aquell dia i jo és que algú va fer una foto. I podeu veure aquí algunes fotografies i moltes gràcies als fotògrafs i a tota la gent anònima que va fer fotos, va fer vídeos i els va pujar directament a les xarxes perquè aquest testimoni arribés a tot arreu, no només a tot arreu de l'Estat, que poc va arribar, però sí a tot arreu del món i el fet és que vam ser portada de molts diaris a tot arreu del món. Quan me van dir, diu, explica una miqueta què va passar l'1 d'octubre aquí, crec que ja ho sabem tots. I crec que explicar el que va passar l'1 d'octubre, crec que potser no podem explicar-ho. Perquè potser van fer coses que no s'havien de fer, no? I potser ja ho explicarem més endavant. Crec que tots van fer coses aquell 1 d'octubre, de les quals ens podem sentir molt i molt orgullosos. Crec que aquell 1 d'octubre va ser com una gran onada que ens va enxampar, que la vèiem de lluny, que s'anava apropant i de sobte ens va agafar i es va començar a donar voltes i no sabíem per on sortir, era una onada de sensacions, de malestar, de ràbia, d'orgull, de molt d'orgull, de molta lluita, de molt estar al carrer per defensar aquelles llibertats que nosaltres volíem i que de sobte ens vam aixecar i van dir, hòstia, on estem? Vale, estem aquí, continuem perquè vindrà una altra onada i ens haurem d'aixecar. Jo només agrair-vos això i feu-vos una pregunta només, o una pregunta molt llarga. És preguntar-vos si tornareu a sortir un 1 d'octubre. Si tornareu a sortir un 1 d'octubre a defensar els vostres drets, els drets dels vostres fills i els drets dels vostres nets. I si tornareu a lluitar com un 1 d'octubre. Només demanar-vos una cosa per terminar, que feu que cada dia sigui un 1 d'octubre. D'acord? Moltes gràcies.